intercanvi d'experiències i de coneixement entre el Ripollès i el Conflent. Aquesta ha estat la voluntat de la jornada que s'ha dut a terme aquest matí entre representants de les dues comarques agermanades. La qüestió que s'ha tractat aquesta vegada ha estat com es treballa la cohesió social i la integració de persones forànies a banda i banda de la frontera. A França, l'experiència en aquest camp és més àmplia i, a més, el treball el duen a terme entitats de titularitat privada. A casa nostra s'ha intensificat les polítiques de prevenció arran dels atemptats del 17 d'agost. Des de la Catalunya Nord tenen experiències de fa més anys i també va bé saber com ho estan treballant des de l'educació social i des de la psicologia, doncs, el Conflent, i conèixer una mica, doncs, com ho hem treballat des d'aquí, poder millorar en metodologia de com ho gestionem. Contraposar que nosaltres és un sistema molt més públic, de les administracions públiques que tenen encarregada aquesta tasca i pràcticament, doncs, no tenim entitats privades que es dediquin a aquest tema de la cohesió social i de l'acollida, mentre que França és el model per excel·lència. L'administració queda una miqueta més a part enfront d'aquestes entitats, doncs, privades que són les que practiquen aquestes polítiques de cohesió i d'acollida. L'agermanament va començar el 2013 i aquesta és la quarta jornada tècnica que es du a terme. És una trobada que l'esperàvem fa temps perquè no la vam poder fer el 2018. Hi han participat tècnics i càrrecs electes de les comarques del Ripollès i del Conflent.